Hemos tenido una reunión de algo más de 2 horas con los emprendedores tecnológicos y startuperos del área, de toda esta zona. Nos hemos quedado muy, muy impresionados con todas las ideas que hemos visto y nos han explicado cuáles son. Les hemos presentado un decálogo de ideas nuestras, las ideas que nos parece que hacen falta para mejorar el emprendimiento, para mejorar el clima que facilite que ellos puedan llevar a cabo sus proyectos y crear empleo y crear riqueza. Y os tengo que decir que hemos estado, como os decía, más de 2 horas charlando y que la palabra process ni nada por el estilo ha sido mencionada. Hemos estado hablando realmente de qué es lo que hace falta para que las personas tengan mejores oportunidades, para que los startuperos y los emprendedores catalanes puedan hacer las cosas de la mejor manera posible y puedan crear todo el empleo posible. Ha sido muy, muy interesante y bueno, creo que me ha encantado de contaros en concreto ideas que hemos discutido, pero creo que ha sido muy útil y ha funcionado muy bien. Sigo yo si quieres. Bueno, muchas gracias. Yo quiero agradecer a Luis Garicano, que es el responsable económico de Ciudadanos, y a Toni Roldán, que es el portavoz de Economía, también a Susana Solís, que es la responsable de innovación en la ejecutiva. Y quiero enmarcar este trabajo de hoy en la normalidad que hace Ciudadanos. Nosotros, antes de presentar iniciativas, antes de plantear propuestas, pues lo que hacemos es escuchar a los que saben. Lo hacemos con todos los sectores, pero la verdad es que el sector de innovación no tiene sentido plantearlo si no estamos aquí también en Barcelona, uno de los polos, no solo a nivel español, sino a nivel europeo, de desarrollo de startups tecnológicas. Y también, por supuesto, agradecer al Barcelona Tech City que nos haya dejado pues hacer esta reunión aquí. Vamos a seguir haciendo estos trabajos, porque mientras el Gobierno de la Generalitat tiene una única obsesión y solo hace actos del procés, nosotros hacemos trabajo y actos de un sector como la innovación, que es el futuro de la economía, o al menos para nosotros debería ser la base del futuro de la economía de este país. Y si tiene alguna pregunta de actualidad, estaré encantada de responderla también. O un tall en català de la reunió que hem fet, també no tinc cap problema. Sí, jo volia preguntar, ahir al Parlament es va aprovar que s'instarà als mitjans privats que rebin subvencions a garantir la publicitat institucional, també referent al referèndum, no sé quina opinió en tenen. Bueno, a mi em sona una miqueta a xantatge. Els mitjans de comunicació a Catalunya que no vulguin fer publicitat de l'1 d'octubre, d'una cosa que ja sabem que és il·legal, doncs no rebran diners públics. A mi em sembla que és una mostra perfecta de quin és el concepte que té el govern de la Generalitat dels mitjans a Catalunya, no només dels mitjans públics, sinó dels mitjans que reben subvenció pública. Em sembla molt greu, però sincerament ja estem acostumats a comprovar al Parlament com el govern de la Generalitat es pensa que és l'amo del Parlament, l'amo de Catalunya i l'amo dels mitjans de comunicació a Catalunya. Jo volia preguntar-li també per l'acte de demà dels alcaldes, que hi haurà centenars d'alcaldes que firmaran un manifest a favor del referèndum i concretament també a favor de cedir equipaments municipals per poder fer les votacions. Com ho valoren des de Ciutadans? Doncs un acte més. No veig actes amb... Sí, és un acte més dintre de tot el foment de la independència que volen fer. No tinc res a dir. No estic acostumada a veure el govern de la Generalitat o els alcaldes independentistes fent actes per la innovació, per fer actes per la lluita contra l'atur, fent actes per lluitar contra la desigualtat entre homes i dones. Només els veiem doncs posant a disposició de la causa una cosa que no és seva, que és de tots. El problema dels alcaldes independentistes és que estan dient que les institucions públiques i els diners públics dels seus municipis són seus i poden fer el que volen, i això no és veritat. Els alcaldes no poden fer servir les institucions i els diners dels seus municipis per una cosa que evidentment no és legal i que divideix a la població. Jo crec que això s'hauria de recordar, però en qualsevol dels casos no m'estranya. Ja portem molts anys veient com els alcaldes independentistes el que volen és posar l'Ajuntament i el seu municipi al servei del procés en lloc del servei de totes les persones que viuen al seu municipi. I avui justament a l'Ajuntament de Barcelona es votarà una proposta del PP precisament perquè l'Ajuntament no faci això, no posi a disposició el referèndum. No sé si vostès hi votaran a favor. Bueno, a mi em sembla del sentit comú que els ajuntaments i les institucions públiques no posin els diners de tots els catalans al servei d'una causa que no és de tots els catalans i que a més està fora de la legalitat democràtica. Sembla el sentit comú, però ja sabem que des de fa molts anys a Catalunya alguns, el govern, no fan coses que es caracteritzin per ser de sentit comú. Bé que en un futur el Congrés ho fes. No sé si des de Ciutadans teniu pensada alguna iniciativa al Congrés.
A nosaltres ens sembla que el pas que es va donar ahir al Parlament va ser molt important, però sí que és veritat que la ressò que tindria una proposta a nivell de tot Espanya podria ser molt més potent. Nosaltres volem que això sigui una proposta de consens, volem que tots els grups parlamentaris, igual que ahir van poder sumar els nostres esforços per aprovar allò al Parlament, es puguin també sumar al Congrés i, per tant, jo espero que dintre d'un consens i dintre d'un procés participatiu doncs, es pugui també traslladar aquest tipus d'iniciatives al Congrés dels Diputats. Ara fa una estona l'expresident del govern espanyol, Aznar, ha demanat als partits no independentistes que és més unitat a Catalunya per fer front al procés. No sé què en pensa. Bueno, jo crec que primer haurien de parlar amb els seus a Catalunya i que es dediquin doncs, a construir, no tant a ficar-se contra Ciutadans, però bueno, nosaltres ho tenim clar, nosaltres som un partit de diàleg, un partit de consens, ho som a tot Espanya i evidentment a Catalunya també, així que no sé si ells, líders d'altres partits, els hi han de recordar als seus partits que deixin les discrepàncies polítiques de banda. A nosaltres no ens ho ha de recordar ningú perquè ja ho fem i de més, a més som el partit que més ho fa. No? El fet que algunes autonomies del PSOE suposessin el sostre de dèficit que havia marcat el ministre i el fet del sostre de dèficit pels pressupostos de l'any que ve, que s'hagi ajornat per dilluns que ve, si entenem des dels ciutadans que no hi haurà cap problema. Bueno, jo puc parlar pel meu partit. El meu partit és un partit responsable que vol l'estabilitat, que vol que Espanya pugui tenir sostre de dèficit i que pugui tenir els propers pressupostos, però nosaltres ho tenim molt clar. A canvi, volem que l'esforç de les classes mitjanes i treballadores es pugui compensar i no hem d'esperar el darrer any de legislatura abans de les eleccions, com va dir el senyor Montoro, per tenir pastanagues per la gent. Per tant, nosaltres estem en negociacions, nosaltres seiem a la taula. De fet, aquí tinc a dos representants del nostre equip econòmic que estan en converses constants, no només amb la resta de partits, sinó sobretot amb el govern, perquè entenem que el nostre paper és aquest. Però, insisteixo, nosaltres seiem, dialoguem i negociem i, a més, a canvi demanem que les classes mitjanes i treballadores puguin tenir menys pressió fiscal. És la nostra aposta, l'aposta del Partit Socialista jo crec que és el no a tot, és el canviar de criteri cada quart d'hora i evidentment crec que són ells qui millor poden fer una valoració, però l'estratègia que nosaltres estem seguint és absolutament diferent a la del Partit Socialista i crec que nosaltres estem aconseguint més coses. De fet, ahir es va aprovar al Congrés dels Diputats la primera llei de Ciutadans, que és la llei d'autònoms, que n'estem molt orgullosos, que serà un abans i un després per 3,5 milions gairebé de persones que són autònomes a tot Espanya i per ser a Catalunya, la comunitat autònoma on més autònoms hi ha, estem molt orgullosos. Aquesta és la nostra manera de treballar, dialoguem amb tothom, exigint reformes al govern i som decisius amb els nostres 32 diputats al Congrés. En castellano? Sí. Exactamente, ¿cuál? Primero lo de Aznar, las palabras que ha dicho Aznar, Rajoy tiene el deber de actuar contra el referéndum. Bueno, no entro a comentar las discrepancias políticas que puedan tener el resto de partidos. Nosotros tenemos muy claro que lideramos la oposición democrática en Cataluña, que vamos a liderar un proyecto alternativo en Cataluña, estoy convencidísima, y vamos a ser capaces de sumar esfuerzos con personas y con partidos diferentes al nuestro, pero que podemos compartir un proyecto común dentro de España, dentro de Europa y dentro del sentido común. Yo te voy a pedir perdón en castellano la valoración de las aportaciones del techo de gasto y la Vale. Gestión. Nosotros tenemos una estrategia muy diferente a la del Partido Socialista. Nosotros nos reunimos con el gobierno, dialogamos y exigimos cambios, como por ejemplo que se baje la presión fiscal a las clases medias y trabajadoras. El Partido Socialista no sabemos muy bien cuál es la estrategia, pero parece que es el no a todo y el bloqueo a todo. Y así se consiguen menos cosas que las que está consiguiendo Ciudadanos, por ejemplo, como ayer, que se aprobó nuestra ley de autónomos, de la cual estamos muy orgullosos. Perdona, ¿sois optimistas? Estamos en negociaciones y nosotros desde luego vamos a tener toda la predisposición para dialogar, para negociar y para hacer que España pueda tener pues, presupuestos y techo de gasto, pero insisto, va a ser a cambio de reformas que son necesarias para España. En eso estamos y vamos a seguir negociando para que evidentemente las reformas que Ciudadanos consiguió pues, exigir al Partido Popular se puedan traducir de nuevo también en los próximos presupuestos. Soberanistas no pueden ceder espacio ni destinar recursos a un referéndum ilegal. Vale.
Los alcaldes independentistas lo que no entienden es que cuando ellos hablan del dinero de sus ayuntamientos o de las instituciones de sus ayuntamientos o de los edificios públicos, están hablando de todos los ciudadanos de ese municipio, también de los que no son independentistas, y por supuesto no se puede hacer cuando eso no está amparado por la legalidad democrática. Así que yo creo que cuando esos alcaldes hacen un acto no están actuando como alcaldes de un municipio, sino que están actuando pues como parte de los miembros de la ANC o de las entidades independentistas, pero no como alcaldes que deberían representar a todos los ciudadanos de su municipio y que se deberían mover como todos los ciudadanos dentro de la legalidad democrática. La moción fue de comunicación castellana. Sí. Que se quiera perjudicar a los medios de comunicación en Cataluña que no hacen propaganda el 1 de octubre es la mejor muestra de cuál es la idea que tiene el gobierno de la Generalitat de los medios de comunicación. Quieren unos medios de comunicación dóciles, que hagan seguidismo del gobierno y que les hagan propaganda de sus cosas ilegales, y si no lo hacen, pues les castigan sin subvenciones públicas. Me parece muy grave y una muestra clarísima de cuál es el modelo de libertad de expresión, de libertad de prensa y de, en definitiva, del uso del dinero público que tiene el gobierno de la Generalitat. Gracias a todos.